El concert va ser en benefici per a la construcció del Vilarefugi, un refugi d'animals de companyia abandonats al Baix Montseny. Així doncs, els beneficis del preu de l'entrada anaven destinats a aquest projecte. La gent que també volia col·laborar però no podia assistir al concert també podia fer donatius. El grup encarregat d'oferir aquest concert va ser la coral Coram Swing, fundada el 1996 i dirigida des d'un bon principi per Josep Beuté. L'estil principal d'aquesta coral és la música moderna, especialment espirituals negres i gospel. En aquesta ocasió, les veus anaven acompanyades per un piano i una guitarra.